nosaltres, aquests implants, diguem, el que fem és posar una microelectrònica a dins. És a dir, hi ha una electrònica que és en format d'un únic circuit integrat, diguem, dins d'un substrat de silici. El que hem fet és una circuiteria prou complexa. Això és el que se'n diu un xip, comúment. Aquest xip, aquesta tecnologia, aquesta capacitat de desenvolupar microelectrònica és una cosa que no teníem, diguem, dins de la Universitat Pompeu Fabra. Hem hagut de desenvolupar aquesta capacitat de dissenyar els xips des de zero. Bàsicament, els xips normalment no es fabriquen, diguem, a una universitat, ni, de fet, a empreses. Normalment el que es fa és el disseny amb unes eines que són prou complexes i aquest disseny s'envia a una fàbrica per construir fabricar el que són els xips. Aquest és un procés típicament llarg, és un procés de mesos fins que un obté els xips de tornada. Aquests xips, diguem, la característica principal de l'electrònica que nosaltres tenim dins de Jackson és la seva forma allargada. Nosaltres hem hagut de fer uns xips que són relativament allargats. Normalment els xips solen ser bastant quadrats, diguem. Nosaltres hem hagut de fer uns xips allargats. Això no ha suposat un repte tecnològic excessiu. Sí que ha suposat més repte en el sentit de que aquests xips, d'alguna forma, contenen capacitat de comunicació i contenen també capacitat d'estimulació. Això ha fet que hem hagut de treballar amb el que se'n diu una tecnologia d'alta tensió, dins de la microelectrònica, estem parlant en realitat de desenes de volts, per aconseguir aquesta funcionalitat d'estimulació i de captació dels corrents externs. O sigui, fer un disseny microelectrònic és una cosa costosa i produir un xip és un tema costós, és un procés costós. Llavors, abans de fer la microelectrònica, nosaltres vam fer, diguem, proves de concepte en diferents tipus d'electrònica. El que se'n diu components discrets, vam fer mòduls que eren més grans que els injectables, que aquests que finalment estem fent, que són amb encapsulat hermètic, tenen un diàmetre per sota d'un mil·límetre. Llavors, fins a arribar aquí, primer vam fer servir electrònica, diguem, de components discrets, convencional, que es pot adquirir en una tenda, i la vam, diguem, integrar dins d'un circuit imprès, el que se'n diu un circuit imprès. Amb la microelectrònica el que hem fet és integrar-ho tot dins del silici. Llavors, ha estat un procés, diguem, seqüencial de desenvolupament en el sentit d'anar de components, diguem, discrets fins a microelectrònica perquè havíem de, d'alguna forma, anar reduint complexitat tecnològica. Els circuits integrats, bàsicament, els dissenyem, el que diem, amb un software. Tenim una plataforma software relativament complexa amb el que es fa el disseny del xip i es fa una simulació prou complexa per validar abans d'enviar-se a fabricar, perquè, com dic, és costós i a més és llarg. Es fan unes simulacions que són prou farragoses en temps i requereixen prou, diguem, computació. Una vegada s'ha fet això, el que es fa és enviar aquesta informació de com està dissenyat el xip a nivell de cada transistor, s'envia al fabricant, i el fabricant, amb un procediment, amb diverses màscares, és un procés fotolitogràfic molt car, obté els xips de tornada. Això pot ser un procés molt car, fer un xip. Llavors, normalment, després els xips, la unitat és molt barata, és molt econòmica, perquè bàsicament se'n fan molts, diguem, per lot. D'una tacada se'n fan molts xips. Però el que és obtenir un prototipus és extremadament caríssim. Llavors, el que existeix a nivell europeu és una mena de consorci que es diu Europractice, que el que fa és té uns acords amb diferents fabricants comercials, i aquest consorci Europractice el que fa és enviar conjuntament els dissenys de diverses entitats. Normalment són universitats, centres de recerca i alguna empresa, que conjuntament envien aquests dissenys i aquests dissenys es fabriquen al mateix temps, de forma que els dissenys, el cost, diguem, de prototipat es reparteix entre tots aquests, diguem, participants. I això redueix molt el que és el cost d'obtenir un prototipus. D'altra forma, no podríem fer. De fet, aquest consorci no només redueix moltíssim els costs de fabricació, sinó que també redueix molt el cost del software que fem servir per fer aquest disseny. És un software molt pensat per a aplicacions industrials i és caríssim.